A Dabima sabem que no tots els lloguers i necessitats són iguals. Per això hem creat el lloguer Jornada Laboral. Si ets autònom o empresari i només has d'utilitzar el vehicle durant les hores de feina, per què pagar més? Consulta a les nostres oficines. Dabima, la teva opció de lloguer de confiança. Ferreteria Rebull, tot tipus de maquinària i recanvis estil i onda, varietat de materials de construcció i tancaments metàl·lics, estufes de gas, pellet, llenya i parafina, jardineria i pintura, i per als seus animals gran varietat de pinsos i cereals. Tot a Ferreteria Rebull. Thank you.
Bé, és el de tots els anys, com les 21 edicions restants. L'única cosa que sí que potser aquest any hem aconseguit un increment de 5 equips, hem aconseguit ser 14, estàvem vora el 16, al final alguns se'ns van tirar atrás al final, però molt bé, venent equips d'arreu de Catalunya, de Terrassa, de Barcelona, dos de Barcelona, i havia de vindre un equip del País Basc i un de Saragossa. Al final, com hi ha altres events de la platja, això al final no ha pogut ser, però que per als altres anys els esperem, igual que en ells, a equips de tot Espanya, inclús Catalunya i d'on sigui d'Europa, d'on sigui. Sí, bàsicament l'últim que has comentat és el més significant, el que podem veure l'ambient que hi ha, que és ambient per al poble, és molt bo, ve molta gent, restaurants, se nodreixen, al final l'Ampolla és un poble que es nodreix de turisme i crec que és bo seguir en este torneig. A partir d'aquí jo crec que la 22a edició hem pujat un escaló de respecte a altres edicions. Si estem aquí, si fem la 22a edició, és gràcies a les 21 restants, sobretot a la 21, si no, no seria possible, però sí que és veritat que aquesta 22a edició hem fet un pas endavant, sobretot tema redes socials, a l'Instagram, en el futbol platja a l'Ampolla, tema música, hem intentat augmentar una mica, tema equips, portar més equips, més gent, és això, no? Jo ho valoro així, que hem fet un petit salto de nivell i per als altres anys els errors d'aquest any i innovacions noves seguiran venint, que hi ha moltes coses a millorar. Sí, participen 14 equips, al final han participat un total de 14 equips, ja dic, pensàvem més, però al final han sigut 14, que no està gens malament, ni molt menys, i ara estem al moment de les semifinals. Vam fer grups el dissabte i el diumenge hem fet eliminatòries, quarts de final pel matí, que per cert hem gravat la tanda de penals d'uns quarts a l'Instagram, i ara estan en semifinals, que han jugat abans Cambrils Team contra la Taverneta, ha guanyat Cambrils Team i ha passat a la final, i ara estan jugant Climartí per Estació Bio, que estan jugant, però tot té pinta que crec que van 4-1 a favor de Climartí i té pinta que guanyarà Climartí. A més, un dels saldos que han fet és que la final se retransmetrà en directe a l'Instagram en viu.
passa de mi.